Aquest dissabte s'ha celebrat a la nau cultural de Valldoreix el 6è concert del primer cicle de concerts de l'Escola de Música de Valldoreix. En aquest concert, que posa punt i final al cicle, han estat els alumnes de quart d'ensenyament bàsic els que s'han pujat a l'escenari. Aquest era el seu primer concert oficial. Els alumnes que han pujat a l'escenari amb nervis, il·lusió i un públic entregat han estat Alejandra Massó al violoncel, Laura Espinet al piano, Anna Massó al saxofon, Marta Ferrer al violí, i Pol Jiménez al violoncel.